A la modernitat, l'ésser humà ha substituït espais naturals per fàbriques i habitatges, entre d'altres. Això està afectant el medi ambient i provocant contaminació i canvi climàtic. Hi ha també desforestació, és a dir, es talen arbres per construir-hi fàbriques o edificis. Hem de canviar les energies no renovables per renovables, com per exemple l'energia eòlica o l'energia solar. Una altra cosa molt important és utilitzar menys plàstic i fer servir la regla de les 3 R's: reduir, reutilitzar i reciclar.